Estreno mascareta. Me l'han enviat de regal, Uns associats de la... Començo? Sí? Espera. Ai. Molt bé, gràcies. Fem aquesta roda de premsa avui pel matí per explicar sobretot per una banda les iniciatives que portem com a grup al plenari de demà, al plenari municipal, però també evidentment amb un tema central, i és que demà es fa l'aprovació definitiva del pressupost de l'Ajuntament per l'any vinent, pel 2021, un pressupost que nosaltres hem insistit des del primer dia que segurament era el pressupost més important que haurà fet l'Ajuntament de Barcelona, o que hauria d'haver fet l'Ajuntament de Barcelona, perquè és el pressupost que hauria d'haver permès que en acabat de l'any 2021, quan ja haguem assolit immunitat de grup, quan ja tinguem la vacuna, quan hem millorat els tractaments, doncs de recuperar l'activitat econòmica i el benestar de les famílies i tornar-nos a situar abans de la pandèmia, tornar-nos a situar en una posició com la que tenia la ciutat al febrer del 2020 i a partir d'aquí millorar allò que calia transformar i anar avançant. Malauradament, aquest no és el pressupost que es presenta demà, no és el pressupost que s'aprova demà, i per tant aquesta oportunitat, aquesta gran responsabilitat que teníem a l'Ajuntament de Barcelona no l'assolirem, no s'assolirà, i ho diem això amb gran tristesa, perquè era una oportunitat molt important per treballar, havia de ser un pressupost exemplar i un pressupost que donés resposta a totes les necessitats. I a hores d'ara, el pressupost que es presenta demà no és així. S'ha fet un pressupost acordat entre Ada Colau, Jaume Collboni, Ernest Maragall i Manel Valls, que és molt decebedor. Junts per Catalunya no hi serà en aquest acord, no pot donar suport en aquest pressupost, perquè entenem que no és el pressupost que necessita la ciutat i que no són les polítiques que faran que recuperem Barcelona en el que realment la ciutat pot ser, en el que realment la ciutat era, una ciutat de vida, una ciutat de progrés, una ciutat de talent, una ciutat de futur, una ciutat de benestar abans de la pandèmia. Per tant, Junts per Catalunya no hi podrà ser en un pressupost que no és ambiciós, que no és valent, que és absolutament conservador i que seria un pressupost ordinari de qualsevol any, quan precisament el que necessitem és mesures extraordinàries per un moment que és extraordinari. Com sabeu, Junts per Catalunya hi va ser a l'acord de pressupostos del 2020. Hi va ser en aquell moment amb responsabilitat, i va ser també des del primer dia a l'hora de presentar mesures per sortir de la crisi. Crec que no hi ha hagut cap grup municipal, per suposat, molt menys el govern municipal, que hagi presentat tantes mesures, tantes propostes, tantes iniciatives en aquesta casa. I hem estat des del primer dia, sempre exercint la responsabilitat, sempre treballant des dels barris, des dels districtes, des de Casa Gran, per realment fer possible que des de les institucions, en el nostre cas des de l'Ajuntament de Barcelona, es donés una resposta no només a la crisi sanitària, però sobretot a la crisi econòmica i a la crisi social. Arran d'això, l'única resposta que s'ha tingut per part del govern municipal han estat incompliments. Incompliments d'allò que es va acordar en el pressupost del 2020, però també allò que ha passat a cada comissió, a cada reunió, a cada acord pressupostari, a cada plenari amb els grups municipals, inclús en moments en què el propi govern municipal s'ha fet seves les iniciatives i les ha votat a favor. Inclús en aquests casos hi ha hagut un incompliment.
i ha estat marcat no només abans de la crisi, però sobretot durant l'època aquesta de la crisi de la pandèmia, per una unilateralitat marcada per part del govern municipal. Allò que ja volien fer abans de la crisi, han aprofitat la crisi per posar-ho en marxa, sense pensar realment com estava la ciutat. És un govern incomplidor que no té cap mena de valor als acords que hi arriba. I repeteixo, això no és només amb els grups municipals, això també ho és amb les entitats, també ho és amb els sectors. El cas més paradigmàtic segurament és el Pacte per Barcelona, que s'hi van fer reunions, s'hi va reunir centenars d'entitats per després deixar-ho en un calaix. Aquest és el tarannà del govern municipal de la senyora Colau, que haig de dir que tampoc ens sorprèn, però que podria haver tingut una reacció a tota la proactivitat per part dels grups i per part de les entitats realment per fer un treball conjunt a favor de la ciutat de Barcelona. No ho ha fet ni la senyora Colau ni el senyor Collboni. Tanmateix, de cara a aquest pressupost, vam voler seguir treballant. Nosaltres vam exigir que fos un pressupost que fos més expansiu respecte al de l'any passat, però vam insistir, fer un pressupost expansiu ara mateix és una oportunitat, però també és un risc. Si quan acabi el 2021 no hem resolt la crisi, tindrem dos problemes. Seguirem tenint la crisi i a sobre estarem endeutats. I malauradament tot ens fa sospitar que realment és el que passarà quan acabi aquest 2021. És un pressupost, com deia abans, conservador, és un pressupost ortodox i és el mateix pressupost que podria haver presentat qualsevol altre any l'Ajuntament de Barcelona. Una mica d'ajuts per aquí, una mica de promoció per allà, però no hi ha una voluntat realment transformadora, contundent, d'ajudar a tots aquells negocis que han hagut de tancar per un motiu sanitari i amb la conseqüent impacte sobre les famílies, en el seu impacte en els llocs de treball i els recursos que entren en aquestes famílies. Hi ha una manca d'ambició flagrant que no podem entendre, a no ser que ho posis en comparativa amb el que estan fent els mateixos partits, Comuns, Socialistes i Esquerra Republicana al govern de Madrid. Es consolida també el que ja venim veient des de fa 2 anys, que és un tripartit de facto a la ciutat de Barcelona, on Comuns, Socialistes i Esquerra acaben acordant tot, que és legítim, que no passa res, però clarament no és el nostre model de ciutat. I no només no és el nostre model de ciutat, sinó que a més no està donant cap resultat. 9 mesos després de la pandèmia només cal passejar-se pel centre de Barcelona per veure com està. Com sempre, tampoc hi ha concreció, perquè això en moltes partides, especialment el que fa a les inversions dels districtes, no hi ha concreció perquè és la marca de la casa per després assegurar que cadascú fa el que vol i no compleix amb cap dels acords. Hi ha elements que no podem compartir, com poden ser destinar en aquest moment tants recursos a inversió pública. Aquest pressupost fa olor de Pla Zapatero, quan el Pla Zapatero ja no ens va resoldre la crisi la primera vegada i molt menys ens la resoldrà la segona, que té una naturalesa completament diferent. Des de Junts per Catalunya defensem que el que toca ara no és aixecar carrers, el que toca és aixecar persianes. I aquest pressupost està orientat exactament en la direcció incorrecta. El que cal és fer despesa corrent, el que cal és salvar els negocis que per un motiu sanitari estan tenint restriccions o estan tancant, que puguin superar aquests 6 mesos durs que encara ens queden per endavant i no dedicar-se a fer obres públiques que no resoldrà el problema ni del bar, ni del taxista, ni de l'hoteler, ni del comerciant, ni de les professions liberals que en aquests moments estan aturades. A més, tornem a insistir en que les polítiques municipals de mobilitat, que han seguit impulsant d'una manera contínua, sense aturador i sense tenir en compte el que passa a la ciutat i la nova realitat, no les compartim. Tenim una ciutat que ara mateix està col·lapsada en el trànsit a través de les mesures d'urbanisme tàctic, que no només són perilloses, sinó que a més en aquestes dates nadalenques està generant un col·lapse que encara fa més difícil recuperar l'activitat econòmica, unes mesures inútils
com els 50 milions que es pretén posar per fer la compra del 30% del HPO. És una mesura que es queda molt bonic dir que faràs 50 milions en això, però que després no servirà per res perquè no hi haurà habitatges dels que comprar. El govern municipal havia promès 300, en portem 40. Aquest és el rati en qualsevol de les mesures de desastre de les mesures del govern Colau en l'àmbit d'habitatge. Sempre promet 8.000, n'acaba fent 600, ara n'ha promès 300 i n'acaba fent 40. Afegir també la manca de transparència de retiment de comptes, que ja és marca de la casa, que ni es dona resposta, ni es comparteixen informes, ni es compleixen qualsevol dels terminis, no hi ha una avaluació ni de l'impacte de les mesures que es prenen, ni de les decisions, ni de les polítiques, i això ens ho hem trobat reiteradament i hem insistit a cada comissió d'Economia amb aquest tema, i els informes que es presenten és que no passen el mínim filtre de la racionalitat. Per tant, arribats en aquest punt en el que no compartim el model, en què ens sembla incomprensible aquest pressupost que porten demà. Ens sembla absolutament incomprensible i és un frau de cara a l'economia, de cara a les famílies i de cara a tota la ciutat de Barcelona. Clarament, Junts per Catalunya, i després de veure l'enèsim acord entre socialistes, comuns i Esquerra, evidentment amb el suport de Manel Valls, que ja la va fer alcaldessa, Junts per Catalunya assumeix el seu paper com a única alternativa real pel 2023 per canviar aquest govern. Nosaltres ara tenim el convenciment que aquest no és el pressupost que ajudarà a la ciutat de Barcelona, i també tenim el convenciment que aquest no és el govern que necessita la ciutat de Barcelona. Per tant, en aquest punt mantindrem tota la responsabilitat que ens caracteritza i sempre que puguem ajudar a millorar les coses hi serem, però queda clar que l'única alternativa per fer una ciutat millor, no la ciutat com estem veient, no la ciutat que moltes barcelonines i molts barcelonins avui miren amb tristesa i desolació, aquest no és el nostre model i aquest no és el govern que ens farà sortir d'aquesta situació. Per tant, Junts per Catalunya queda com l'única alternativa. La ineficiència del govern de Barcelona queda clarament a la part de la ineficiència del govern de Madrid, de Pedro Sánchez, de Pablo Iglesias i també de Rufián, que fan de socis que apalanquen el pressupost i totes les mesures que s'acaben produint a Madrid. Per tant, el mateix grau de no resposta a la ciutadania, de no resposta als autònoms, de no resposta a la PIME i de no resposta al futur de Barcelona i de Catalunya. Respecte a les iniciatives del plenari, només apuntar-les, demà al matí ja es discutiran. Per una banda, hi ha la proposició que porta el regidor Ferran Mascarell en defensa del català. Necessitem unes institucions que no tinguin complexes, que no se sentin agobiats per haver de defensar el català, que no estiguin esgotats perquè s'ha de defensar el català i que el promoguin, que liderin les accions en protecció de la llengua en aquesta emergència lingüística que pateix el català a la ciutat de Barcelona, de la qual són responsables tant aquells que l'ataquen directament com aquells que es queden i ho miren amb passivitat, que només són còmplices de la reculada del català a casa nostra. En el cas de Barcelona, en particular, el seu ús ha baixat del 46 al 36% en només 15 anys. Cal reaccionar, cal prendre mesures i cal que sigui prioritari sense complexes. També portem 2 pregs, un prec a l'alcaldessa sobre consultes ciutadanes, sobretot el que té a veure amb transparència en aquest govern municipal, que és el més opac a l'hora de prendre decisions i a l'hora de retir comptes a la ciutadania, i un altre prec que té a veure amb les àrees de promoció econòmica urbana, les anomenades APEUs, que són tan importants, que seran tan importants pel comerç de la ciutat. Sabeu que la setmana passada es va poder aprovar finalment la llei al Parlament de Catalunya amb un amplíssim consens, 119 diputats de 135, on qui va votar en contra precisament van ser els comuns. Volem saber on són. Volem saber si realment per una vegada els socialistes s'imposaran i allò que voten i que diuen en altres àmbits serà una realitat. I per tant volem saber-ho el més aviat possible per no generar falses expectatives al sector del comerç a Barcelona, que ja està prou tocat i ja té prou dificultats. I finalment,
fer un apunt sobre l'accident del motorista que va passar la setmana passada, el dijous de la setmana passada, a la cruïlla entre el carrer Balmes i el carrer i la Gran Via aquí a la ciutat de Barcelona. El nostre company, en Jordi Martí, ara està acompanyant amics i persones que s'han concentrat en el punt de l'accident. De nou, com ja ho vam fer el mateix dia que vam conèixer la notícia, enviar el nostre més sentit condol a la família, als amics, també al Club Natació Barcelona, amb qui també hi hem parlat, per aquesta tràgica pèrdua. Aquí, des del primer dia, han corregut moltes informacions i nosaltres, des de l'exercici de responsabilitat que ens caracteritza, ja el mateix divendres vam entrar preguntes a l'Ajuntament per saber realment el paper determinant que hauria tingut les barreres de formigó que assenyalen i perimetren terrasses i que estan situades al carrer Balmes. Un formigó que hem denunciat des del principi que és perillós, però aquesta no és una obsessió de Junts per Catalunya. El formigó existia a les carreteres catalanes i es va eliminar. El formigó, quan s'hi posa, ha d'estar protegit i s'ha de saber i ha d'estar clar on s'hi posa. Des del principi, no només nosaltres, el RAC, les associacions de motoristes, de vianants, tota la ciutat s'ha escandalitzat per aquests elements que clarament són perillosos. Per tant, vam entrar preguntes per saber realment les causes d'aquest accident, quin és l'atestat i quins informes de seguretat tenen aquests elements d'aquest nou urbanisme tàctic que esdevé perillós a la ciutat de Barcelona. Exigim una resposta ràpida i urgent a l'alcaldessa Colau. Ja vam veure en una situació molt diferent, però que és marca de la casa, que quan va haver-hi un dispar amb una persona al carrer de Sant Joan, al passeig de Sant Joan, ara fa poques setmanes, encara no hem tingut resposta. La característica d'aquest govern és una alcaldessa que s'amaga davant dels problemes. I no només s'amaga, sinó que a sobre es victimitza. I ja vam veure a les xarxes socials, també durant el cap de setmana, com que semblava que ella a sobre era la víctima d'aquest accident mortal. Volem saber les respostes, volem tenir accés en els informes de seguretat, als quals encara no hi hem tingut resposta. Sabeu que Junts per Catalunya va fer tot el procés intern, un procés en què no ha tingut resposta, en què se segueix amagant els informes de seguretat, els informes de la Guàrdia Urbana, se segueix mantenint l'opacitat i per aquest motiu a principis de gener entrarem en el contenciós administratiu, el següent tràmit, després d'acabar tot el tràmit que se'ns ha obligat a fer a través a l'intern a l'administratiu, per poder portar això davant de la justícia i que es puguin prendre mesures quan clarament és un perill per la ciutadania de Barcelona. Gràcies. Ja estic. Hem d'acabar de tancar alguns serrells, però en principi estarem amb el no. Nosaltres no serem en aquest acord, no el volem facilitar perquè creiem que és un error aquest pressupost. I ens sap molt de greu perquè realment des de fa 9 mesos, ara parlo per Junts per Catalunya, però vull incloure altres forces polítiques, però sobretot les entitats. S'ha fet un esforç gegantí per posar propostes a sobre la taula. I l'única cosa que hem vist han sigut blocs de formigó i pintura al carrer. Aquesta ha sigut la resposta del govern municipal. Teníem un repte, molts hi hem sigut, molts hem estat a l'alçada i el govern municipal no. I en canvi hi ha altres formacions polítiques que ja els hi està bé per sortir la foto, nosaltres no. Som molt més exigents, és massa la responsabilitat com per permetre la tramitació d'aquest pressupost en el que es dedica més diners a fer obra que realment a donar resposta als sectors econòmics i assegurar aquests llocs de treball imprescindibles per donar resposta a les famílies i mesures socials reals davant de l'emergència que estem vivint. Per tant, no hi serem. Nosaltres tenim un ple convenciment, nosaltres vam entrar a les esmenes, a nosaltres ens agradaria haver-lo votat, aquest pressupost. Ens agradaria haver-lo votat perquè voldria dir que tenim un pressupost que serà útil per la ciutat de Barcelona i així ho vam traslladar a les reunions on estaven tots els grups municipals i així ho hem traslladat en privat al govern municipal.
I l'única cosa que hem tingut com a resposta ha sigut un pressupost conservador, un pressupost continuista i un pressupost que l'única cosa que pensa és si inauguraran obres o no, en lloc de donar respostes i realment mantenir el teixit productiu a la ciutat de Barcelona. Nosaltres hi érem i per això vam fer les al·legacions i per això hem tingut les reunions i hem dedicat un munt d'hores, no només ara en aquest tram final, però des de l'inici de la pandèmia crec que no hi ha hagut cap grup municipal més actiu que el nostre a l'hora de posar propostes a sobre la taula. I tot el que ens trobem és sí, ja ho farem, però després la concreció mai hi és. És dir que sí per fer veure que faràs les coses, és dir que sí per fer veure que contentes els grups, quan després ens hem trobat un incompliment darrere l'altre. I ara, en les respostes de les al·legacions, també és molt clar. I, per tant, no hi som, i ho diem amb tota la tristesa. No hi som perquè no és un bon pressupost. I, per tant, això vol dir que no hi haurà bones polítiques a la ciutat de Barcelona quan més les necessita. I això vol dir que tenim el pitjor govern municipal en el moment més difícil, quan més es necessita. Quan més es necessita excel·lir en la gestió i excel·lir en les mesures polítiques i les mesures de reactivació de la ciutat, tenim el pitjor govern. Un govern que està obsessionat ideològicament en treure el cotxe de la ciutat i això els hi pot i implica que no fan res més. I no hi podem ser en aquest acord. I nosaltres vam fer una reunió de grup abans de presentar les al·legacions, vam fer moltes reunions de grup i el nostre compromís va ser si aquest pressupost el podem tirar endavant, si aquest pressupost pot ser útil, hi serem. I ja havíem marcat aquesta posició i així la vam traslladar. Malauradament, mirarem d'anar corregint-lo comissió a comissió, plenari a plenari, però ja sabem quin valor té la paraula d'aquest govern. Bueno, tampoc hi ha gaire sorpresa. El senyor Valls va fer alcaldessa a la senyora Colau i Esquerra porta votant-li a favor tot el que han fet. Per tant, és el funcionament que hi ha hagut durant aquest any i mig. El que demostra precisament aquest comentari, o aquesta pregunta que ara feies, és que en aquesta crisi no està havent-hi governs d'esquerres i de dretes, està havent-hi governs eficients i governs ineficients. I el problema és que a Barcelona estem en aquesta darrera categoria, la de governs ineficients. No és un tema ideològic de dretes, d'esquerres, és un tema de realment saber entendre què està passant i com se li ha de donar solució a aquesta crisi. I ho vam dir des del principi, contundència, celeritat i capil·laritat. No hi ha res de tot això. Celeritat per suposat que no hi és, perquè ara l'altre dia veiem una entrevista al senyor Collboni que el seu titular era «Ara cal posar en marxa el Marketplace de Barcelona». És que això és molt paradigmàtic. Després de 9 mesos de Covid, el senyor Collboni es despenja que s'ha de fer el Marketplace de la ciutat de Barcelona. Això no és celeritat. Contundència no és decidir que ara fas un Pla Zapatero, no. Contundència és anar a salvar totes les botigues, els restaurants, el sector del taxi, els hotelers, les professions liberals que han vist reduïda la seva facturació, i capil·laritat és que arribi a tothom. Però aquí hi ha consens entre els economistes de com s'ha de gestionar aquesta crisi. I el consens clarament és que aquest pressupost no és bo. Ho veurem perfectament també demà, quan el sector turístic, que és el més castigat per aquesta crisi, en lloc de portar al plenari un pla de promoció turística que es recuperi de cara a l'estiu per a una incipient recuperació del turisme internacional que ens la fem nostra, en lloc de fer això, que no n'hem vist cap de programa per fer això, i ho hem demanat, portem un impost per ofegar encara més el sector. És que s'està fent tot al revés. I que les coses no es fessin bé la primera setmana, el primer mes, doncs escolta'm, tots estàvem molt desconcertats amb el que passava. Quan ja portem gairebé un any, és imperdonable, i per això no hi som en aquest acord, perquè no és l'acord que necessita la ciutat. A mi no m'acomplexen les eleccions del 14 de febrer. Si aquest hagués sigut un bon pressupost per a la ciutat de Barcelona, l'hauríem votat.
Igual que hem votat un munt de coses, igual que ens hem fet fotos quan s'ha presentat coses que tenien sentit, igual que ho farem si s'entren a iniciatives que tenen sentit. I a més, hi hem volgut insistir des del primer dia. Aquest pressupost no es tracta de fer-te una foto o no fer-te una foto. Jo ho he dit a cada comissió, a cada roda de premsa. No es tracta de fer-se fotos i què em dones per sortir a la foto. Es tracta de que sigui un pressupost que funciona. I ho hem dit des del primer dia, és l'any que hem de ser més responsables. I ens hem trobat un pressupost que, de veritat, tu l'obres i pot ser el pressupost del 2017, del 2018 o del 2019, fins i tot del 2020, però no el pressupost que hauria de ser pel 2021. Mira, jo en general sabeu que hi ha un dèficit tarifari, que hi ha un problema greu en general del finançament del transport públic. Aquest no és només un problema del finançament del transport públic, hi ha un problema també d'oferta de transport públic, que tot va lligat i que fa que hi hagi massa gent que encara no el fa servir. Tanmateix, aquest any, un any en el que ha perdut la meitat dels viatgers, un any en el que necessites fer-lo més atractiu, precisament, segurament és l'únic any que podria tenir sentit congelar les tarifes. Que no volem és eliminar encara més gent i fer-lo encara menys atractiu. Molt bé, gràcies.